Transparència, participació i col·laboració. Aquests són els tres pilars que l'Ajuntament de Cardedeu presenta pel seu model de govern obert. Un model que pretén engegar una nova relació entre l'Ajuntament i la ciutadania, on l'administració informa i els habitants pregunten i debaten en xerrades i sessions informatives. I en aquests moments tenim un nou marc de referència, que és la transparència, un decret de transparència que ens obliga a les administracions a obrir-nos cap a fora. Per tant, és important que els treballadors de l'Ajuntament, implicats en relacions ciutadanes, també hi siguin, també en formin part, amb el ferm propòsit de contestar a la gent abans de 30 dies, de recollir el que la gent ens digui i sigui realitzable, i de posar informació en el portal del govern obert. Asseguren que amb la posada en marxa del govern obert no s'obliden els tradicionals òrgans de participació ciutadana, com ho és el Consell de la Vila. Per dur a terme aquest projecte, l'Ajuntament compta amb el suport de la Diputació de Barcelona i amb l'ajuda d'una empresa de dinamització social. En els propers mesos es durà a terme un debat per elaborar un reglament d'aquesta iniciativa.